Shalom. Avui m'agradaria parlar-vos de la Torà com una teràpia. Segons el meu amic Odet, és toràpia. I és una toràpia o una teràpia basada en la llei, en el compliment de la llei. Una llei que ens dona disciplina, que ens dona ordre i que ens dona una direcció la qual seguir per orientar-nos vers els nostres objectius vitals. Aquesta llei té dues parts diferenciades, molt diferenciades. Una és l'oposada de l'altra. Per una banda són les lleis positives, les normes positives, les normes de fer, d'acció, les normes d'acció, d'actuar, que són les mitzvot positives, que ens donen un àmbit d'expressió de la nostra personalitat. I per altra banda hi ha les mitzvot de l'OTAC, les prohibicions, que les prohibicions són l'element bàsic que ens dona rigor i disciplina per tal de controlar el nostre caràcter i ajudar-lo a canalitzar en la direcció positiva que nosaltres volem crear. Així doncs, la Torà està basada en això, en les accions i les prohibicions, que ens han de donar disciplina per l'acció positiva. Shalom.